tranquil·litza, que te veig molt nerviosa. No em diguis que em tranquil·litzi perquè em molesta molt. Si me dius que me tinc que deixar de fumar, em fico més nerviosa perquè me tinc que deixar de fumar. Bueno, Isa. Así que nada. Has regat les plantes? Pues no. Ah, molt bé. I llavors me dius a mi. A tu de què? Mira, Isa. A veure, és rúbia, perquè està clar que és una dona. Pues no, no és rúbia. Doncs Mary no és per tu, I tu què saps? perquè a tu no te'n van les fletxes, No, a mi m'agraden més com tu. com jovenetes. Pues no. Ara vinc. No sé què passa. Abans el mirava i ho sabia. No, ella no és. Ja m'ha dit que ella no és. No sé, tinc dubtes. No sé si és Esmeralda o Úrsula. Tu què creus? Sí, tens raó. Té que ser ella. Bé, després parlem. ¿Es Esmeralda? Pues no. No me jodas que es Úrsula. How also